Cada matí, aixeca't amb la Municipal de Terrassa. A 8:45 del matí, primera hora, amb Francesc Novell. Va, doncs donem entrada al món de la tele amb Marc Larroya. Què tal, Marc? Bon dia. Hola, bon dia, com esteu? Doncs mira, ja ho veus, cada cop pitjor. Cada cop pitjor, no hi ha ordre, ni concert, ni res. No és dilluns, és dilluns. Sí. Bueno, el Marc Larroya té l'honor, o no, de veure'm la cara, perquè estem entrant els dos per Zoom. Però bé, això no ens limita a parlar, atenció, estic molt indignat amb el tema de Benidorm Fest, Marc? No sé si et passa el mateix, no sé si vols que parlem del programa, del tongo, per on vols començar? No, parlem del que vulgueu. Realment hi ha moltes coses dels que podem parlar, perquè des de... És a dir, ha estat tot com molt inesperat i amb el mateix diumenge vam passar de la sorpresa a la indignació a després a informacions una mica que deies ai, que tot això no estigui una mica amanyat. No, molta gent se'n va anar a dormir dissabte molt enfadada, molt emprenyada. Molt. És que bé, normal. clar, penseu que hi havia les dues propostes favorites pel gran públic, que era la Rigoberta, amb una cançó reivindicativa, femenina, és a dir, fins i tot que enganxava, i també les Xangueires, que cantaven en gallec per primera vegada una cançó, i també amb paraules de tots els idiomes de l'Estat, i també reivindicant trencar les fronteres, etc. El que passa que el jurat finalment va donar la victòria a Chanel Terrero, que és una cubana que als 4 anys va venir a viure a Catalunya, concretament a Olesa de Montserrat, que també no ho sabia ni jo mateix, no? Llavors, a Catalunya ens va agafar una mica com a anàvem endarrerits. Perquè, és a dir, va començar amb la primera semifinal el dimecres. A Catalunya va fer un 9%, una cosa modesta. El dijous un 12% i el dissabte hi ha un 16%, però és que a Galícia, d'on eren les Xangueires, la final la van veure un 49,6%. Imagina't. Sí. A mi em queda un dubte per això, Marc. Si Chanel, dius que està vivint a Olesa, no? No, ara viu a Madrid per motius de feina. Viu a Madrid. Molt bé. No, però a mi m'agradaria saber, investigar, trucar a Olesa i saber si Chanel va fer la passió. Que això ja seria una dada... Seria bo. De fet, mira, ahir a les notícies de la U a Catalunya van anar a veure la seva àvia, perquè, de fet, on va guanyar, va saludar... T'estimo, un vell iaia, no? Que va ser un missatge dels comentats, i van anar a buscar la seva àvia. Sí, no la van. Són aquelles aportacions també informatives que... Sí, però escolta'm, la pregunta que et fas, què hi ha al darrere de la victòria de Chanel? Què hi ha? Va, explica. Va. Clar, aviam, ahir el productor i mànager musical Josep Manel Silva va explicar que a darrere, és a dir, que mentre les altres opcions eren artistes independents que s'havien fet ells mateixos la seva pròpia lletra, en el cas de la Chanel, ell sospitava que no hi hagués una productora és a dir, que Ràdio Televisió Espanyola el que intentaria és que tot això ja estigués, és a dir, presenteu-vos els que vulgueu, que al final jo ja decidiré qui vull que guanyi. Aquí l'Equa, sí. Exacte. Per tenir els drets d'autor. Això, vaja, estava previst. Perquè, és a dir, quan un és artista independent, clar, aleshores els beneficis se'ls reporta ell mateix, però clar, si la cançó no és teva, com és el cas de la Chanel, és a repartir. Aleshores, hi guanya la televisió, hi guanya la productora i l'empresa, i a més va afegir una altra cosa, que és que un membre del jurat ja coneixia la Chanel. Ui! Ostres, noi. Tràfic d'influències, aquí hi ha de tot, aquí hi ha molt marro. Però veieu, cada any passa alguna cosa. Si fan els vots, si presenten els candidats per web, hi ha polèmica. Si ho fan d'aquesta manera, hi ha polèmica. És que no hi ha manera, I després, a més, la cançó, no? És a dir, vam passar de la cançó de ¿Por qué dan tanto miedo nuestras tetas? A la cançó de la Chanel, que, clar, és totalment al contrari, que és yo vuelvo loquito a todos los daddies, yo siempre primera, nunca secondari, apenas hago dum-dum. No, i a més, amb un ritme... A mi em recorda molt a Jennifer López, la coreografia, la música, amb els ballarins també. No té res a veure, però dona aquella sensació, no? Però el ball era bo, La coreografia era molt bona, Això sí. Això sí. Un cop de maluc ja no sé fer, També apuntaven això, que mentre la Chanel es va canviar de vestit en 24 hores, que l'actuació semblava ja la d'Eurovisió. Clar, comparat amb els altres, dius, ostres, sospites de que una mica això ja estava encarrilat perquè sortís la noia aquí. I això es pot impugnar d'alguna manera?
Però... Sí, ara faré una denúncia jo. Faré una querella. No ho sé, però el que sí que sé és que el BNG i Galícia en Comú portaran una pregunta parlamentària al Congrés dels Diputats i tot. Sí. O sigui que això, ja sabeu que aquí es liarà la troca ben liada. Sí, vinga, va, sigui com som-hi. sigui, la guanyadora, la Chanel, aquesta cubana resident a Olesa de Montserrat durant molts anys, ara a Madrid, com ens deia el Marc, ha hagut d'eliminar el seu compte personal de Twitter degut als insults que ha estat rebent a les últimes hores, com si ella tingués la culpa, no?, de tot plegat. Exacte, jo al final la veritat és que la veig com una víctima, en tot cas, de tot això. És a dir, jo crec que si és cert que ella ha rebut el vot del jurat, doncs benvingut sigui, i si a més ha tingut el suport de productors, de vestits i d'econòmic, doncs també benvingut sigui. Al final ella és la víctima. Sí. Llavors també entenc perfectament el missatge que digui atenció amb les xarxes, amb els haters, perquè realment és complicat. Sí. I sigui com sigui... Chanel se'n va a Eurovision. Exacte. I Televisió Espanyola, que és la televisió de tots els espanyols, doncs gran èxit d'audiència i, evidentment, a banda de la polèmica, gran èxit d'audiència. Sí, perquè l'audiència és el primer any que feien una cosa així, els eurofans ho demanaven molt, no? Fer un show, fer realment unes bones semifinals, i ho van aconseguir. La veritat que el show va anar increixendo, la realització, tot va estar... A més, van ser gales ràpides i curtes i anant al gra, o sigui, la televisió poden estar contents, no? I els eurofans també, tot i que malgrat el resultat aquest final que ha deixat una mica un rebús agradolç, però veurem. Ara que el programa va ser cutríssim, és igual. Sí. No cal ni... L'Alaska, escolta'm, no, i feia angúnia. Avancem, que si no se'ns escaparà el temps. Si et sembla, Marc, parlem de les novetats de 8TV, perquè torna a haver-hi novetats a la graella de 8TV. Si et sembla bé, primer escoltem a Nicola Pedroccioli, que comenta algunas de las novedades. Semana del 14 de febrero, que además es un día muy bonito, deberían empezar 2 o 3 nuevos programas. Entonces es evidente que estamos en una fase de pruebas. Así que desde el mes de septiembre hasta hoy hemos cambiado la programación, iremos cambiándola hasta encontrar los programas correctos. Aquestes declaracions les va fer en una entrevista que li va fer en Rocco Stenhauser, de la versió RAC1, no? I que comenta que el 14 de febrer, dia de Sant Valentí, hi haurà novetats. Sí, això va dir, és a dir, també em va sorprendre una mica les declaracions, perquè també es va mostrar com molt satisfet de les xifres i de les dades, i clar, la cadena està en un 0,7%, és a dir, de fet aquest mes ha perdut una dècima més respecte al mes anterior, però bé, veurem. I aleshores sí, va donar aquestes declaracions que realment és molt complicat d'accedir amb ell, i pel que va dir, un dels fitxatges és Viviana Vallvé, que no sé si sabeu que va fer aquell especial de 24 hores a la Sala Paloma, que també crec que va fer un 0,4, un 0,5, no? Però bé. Sí, però l'aprofiten per omplir graella, perquè van repetint aquest programa non-stop, Sí, de fet l'emeten cada dia en prime time de 9:30 a 10:30 i vinga, porten així crec que hi ha un mes, però bueno. Sí, no. Aleshores això també ha afectat les dades, perquè llavors el CIRC, que és un dels que més els hi funciona, clar, bé, té un arrossegament que els ha perjudicat una mica. Però bé, pel que va dir, el 14 de febrer començaran 2 o 3 programes. Un és, si recordeu, aquell concurs dating de parelles, de tu sí, tu no, del Miquel Serra. Sí. L'altre serà el de la Viviana Vallvé, i l'altre, que ho va anunciar també el Nicola, és un gran fitxatge que l'estan acabant d'ultimar, i va dir, és una dona molt coneguda i molt mediàtica per fer un programa d'actualitat diària. I va dir que treballava a TV3. Ara, aquí està la dada. Aquí està la dada, sempre amb aquell pic amb TV3, que l'han treta de TV3, No sé. Sí, que realment he agafat un rival una mica més modest, perquè, si no, les comparacions són odioses. Qui pot ser? Mira, a les xarxes, i inclús quan el mateix Rocco ho va comentar, li van treure el nom de la Pilar Rahola. Què dius? Sí, perquè, clar, va dir... És a dir, no era una presentadora. Va especificar que seria una col·laboradora molt mediàtica. I, clar, col·laboradora, dona, catalana i molt mediàtica, ostres. Ui. Oh, ja. I com que també hem vist la Pilar Rahola, youtuber, etc. Sí, seria molt fort, Sí. No, escolta, ara m'has deixat de pedra. Veurem. Pensava que anaves a dir Maripau Bet o no sé.
Jo veig la Pilar molt còmode al fax, amb la Melero... No sé si faria el salt a 8TV. Massa arriscat. No sé. Bueno, de fet, ja ho va fer en el seu moment quan Josep Cuní estava a Terres de 8TV. Escolta, estem a l'últim minut per parlar del retorn d'aquesta sèrie. Escoltem. A veure si sentim la sintonia. No sé què passa avui, que va en retard. Ara, mira. Que me mira y me desnuda una fiera inquieta que me da mi vuelta. Pasión de Gavilanes, torna. No em diguis. Torna 17 anys després. Quina mandra! Això és el que va anunciar Mediaset, el grup de Telecinco, aquest dimecres passat, que havia adquirit els drets del remake de la sèrie que va emetre Antena 3 amb un èxit espectacular. No sé si us en recordeu. No? És una sèrie colombiana d'amors i desamors. I, terrible. Doncs això torna. Això ara és la novetat. I atenció, perquè encara serà un èxit, perquè veient com van les sèries turques a Antena 3, encara patirem. Ens quedarà una graella... Maca, molt maca. Sí, Pasión de Gavilanes. No, a mi em sap greu per tu que tu has de mirar això, perquè, clar, algú s'ha de mirar per comentar-ho i ets tu, eh? Exacte. Em quedaran unes tardes que ja veuràs. Ui, apassionant. Home, és una manera de... Si Pasión de Gavilanes es va emetre amb molt d'èxit a Antena 3 fa 17 anys, clar, ara el seu remake suposo que també és per captar noves generacions. Bé, en tot cas, no ho sé, perquè... És a dir, hi ha molts dubtes de on ho poden emetre, és a dir, si serà a la sobretaula, perquè penseu que ara Telecinco té un problema a la sobretaula amb el Sálvame el Limonti, aquest que va canviar i que no acaba d'engegar. I ho emetrà a l'hora on emet ara el Sálvame Naranja, que és quan triomfa el Tierra Amarga d'Antena 3, o si ho emetrà a l'horari de Passapalabra. Jo crec que ho emetrà o a la sobretaula o a la nit, perquè penseu que s'ha apuntat que podria haver costat fins a uns 10 milions de dòlars, uns 9 milions d'euros. Això res. Antena 3 ho va rebutjar, és a dir, va dir, per molt que jo pugui comprar, és que mai ho podré rentabilitzar. Per molt èxit que tingui, no podré treure-li, no, compensar el cost. Ja veurem com queda la cosa, Marc. Ho hem de deixar aquí. Al món de la tele.cat, tots els continguts i més els trobareu allà. I Marc, t'agraïm una setmana més que estiguis aquí amb nosaltres. A vosaltres. Que vagi molt bé. Que vagi bé, bon dia. Bona setmana.